juguen al bruixot. Lluitant per trobar algú a qui estimar, però em sento sol i perdut. Trencant les barreres penso arribar, penso trobar-te a tu. Com una visió t'has presentat aquí, m'has captivat lentament, una aparició que envia el meu destí. Ets el meu pensament, i no ho entenc, el cor em batega extasiat. Serà potser que en un moment tu m'has embruixat. Sembla que he trobat nova llibertat, les forces per oblidar tot el que he plorat. Sembla que podré estimar també. Solitud vull fer-te fora, arriba ja l'hora en què sobreviuré i cantaré. Ja m'ho pensava. Ha anat a veure en Kiriran Shero. Chaiman. Shastar Daisy. No et rendeixis, Hartia. Ha de ser fort. La bruixa Azalea. Childman, vull parlar amb tu. Amb mi? Com vulguis. Després, a les meves estances. No, ara. Has de venir amb mi. En Childman és l'Azalea? Però com... Però, home, Llagostí, potser t'equivoques. No. Gel del silenci! Barrera! No m'equivoco. Segur. Però és que costa tant de creure. L'Azalea t'ha volgut matar perquè has descobert el secret, oi, Hartia? Però com ho pot haver fet? Bruixeria blanca. Exactament. L'Azalea, gràcies a la bruixeria blanca, ha intercanviat la seva ànima amb l'ànima d'en Childman. Doncs això vol dir que l'esperit d'en Childman és el cos del Bloody August. Però des de quan? Això ja ho sé. Però ja fa temps que li havia notat un comportament estrany. Quina nit més clara i quina lluna més bonica. Cop de gràcia! Sentència d'anul·lació! No pot ser! Sents el dolor? És el dolor que jo també he patit. Potser l'Azalea no coneixia les veritables intencions del mestre. Va pensar que la mataria, però s'equivocava, perquè ell només volia salvar-la. Ell hauria alliberat el poder de l'espasa. Ell sabia com fer-ho. Hauria salvat l'Azalea. I ara no ens podem ajudar? Ara ja no som a temps d'ajudar l'Azalea i en Childman, que és el cos del Bloody August? Podem. Sí, podem. Podem, mestre? Ara disposem del poder real de l'espasa. Segur que ens en sortirem. I creus que valdrà la pena que els ajudem?
Però què dius? Ara deixem estar en Childman. Creus de debò que val la pena que et juguis la vida per salvar l'Azalea? Òrfan? Però què t'empatolles, Steph? Pensa un moment. Tot això ha passat per culpa d'ella, no? Volia arribar a ser una bruixa poderosa, recordes? Per això va provar un encanteri prohibit. L'ambició la va portar a la ruïna. És veritat, això ja ho sé. Per què ho devia fer? Hartia! L'Azalea en el cos d'en Childman, per què va tornar a l'escola? Tenia algun objectiu precís? El mestre, vull dir, l'Azalea, tenia decidit eliminar el Bloody August per obtenir el favor dels patriarques. O sigui, per arribar a la cúspide de la torre de l'Ullal. Per tant, és això el que ella desitja, oi? Ara l'Azalea vol assassinar el mestre Childman per demostrar el seu poder i defensar el seu honor. No crec pas que calgui afegir res més, oi? He decidit concedir-te, Childman, la possibilitat que salvis l'honor. I per això, ara, escolta'm. No sé les teves intencions ni m'interessa. Deixa l'escola. Si te'n vas, ho oblidaré tot. I la teva dignitat quedarà intacta. Te n'aniràs d'aquí immediatament. Sí, vull que te'n vagis aquesta mateixa nit. I pots estar ben tranquil. Justificaré la teva marxa amb raons convincents. I qui ocuparà el lloc que jo deixo? El teu fill, en Flame? Això ja no és pas cosa teva. Ràfegues de vent! Calma! Quina insolència. Et penses que et pots imposar a una patriarca? Childman. O sigui que eres aquí. Eixuga't, que agafaràs una calipàndria. T'he buscat per tot arreu, home. Per què no has avisat? T'has volgut menjar per l'altre dia? Estava molt amoïnada, saps? I en Màgic, i l'Estephanie. Els haurem de dir que ja t'he trobat. És que el vaig odiar perquè no sabia la veritat. Childman. La resposta, la saps? Si saps, què voldràs fer? La convenceré. Convenceré l'Azalea. Si li dic la veritat, segur que m'entendrà. N'estic ben segur. Jo ho trobo impossible. L'Azalea no és qui et penses. No ho és, òrfan. No ho és ara, ni ho era abans, quan estudiàveu junts. Tornem cap a casa ara. Allà ens esperen tots. Amb en Màgic, amb l'Estephanie i amb en Hartia. Tots junts podrem pensar què farem. Òrfan?